Gràcies per menjar-te les excuses i sumar-te al gran recapte. Més de 230.000 persones a Catalunya necessiten de l'ajuda alimentària per cobrir les seves necessitats bàsiques i la teva col·laboració és clau. Si t'has apuntat com a voluntari per recollir les aportacions econòmiques, aquest vídeo t'interessa. Quan arribis al teu súper, trobaràs un petó blau que t'identifica com a voluntari i uns fulletons que hauràs de repartir mentre expliques com funcionen les aportacions econòmiques. Explica-li a la persona que per fer la seva donació ha de passar per caixa i triar entre les modalitats de donació que apareixen en el fulletó. Important, si necessita el seu certificat de donació, ha de guardar el seu tiquet i entrar a la web del Gran Recapte. Els voluntaris que porten més anys ens han donat alguns consells. Somriure sempre. Ets la primera persona que veu un possible donant quan entra al súper. Explica'ls que qualsevol donació és molt important i dona sempre les gràcies, acceptin la bossa o no. Hi ha moltes persones que tenen un no de bones a primeres, però que acabaran col·laborant. Hola, bon dia! Durant el teu torn, recorda't de participar al concurs de fotos publicant la teva imatge a Instagram i etiquetant-nos, fent servir l'etiqueta #GranRecapte24. En les estones mortes pots aprofitar per animar amics i coneguts a participar al Gran Recapte. Fes publicacions a les xarxes socials o envia whatsapps. Si tens qualsevol problema, pots parlar amb el personal del supermercat, amb el teu coordinador o trucar al Banc dels Aliments al 933 46 44 04. Moltes gràcies per menjar-te les teves excuses i ajudar-nos a fer que tothom col·labori al Gran Recapte.